Avui el suplement amb Sílvia Coppola des de Santpedor amb Empans. Som diferents i som iguals. Acabem de celebrar el primer 50è aniversari de la Fundació Empans. 11:45. Tenim moltes històries per explicar. Mary, hola. Hola, Marc. Hola. Com estem? Nerviosos, però bé. Bastant. Jo també. Marta, què ens expliques? Doncs ara tu deies, estem contents. Sí. Jo ara el que et demanaria, tu ja ho fas habitualment això, i quan te fem fotos més, però ara et demanaria que fessis un somriure d'orella a orella. Va. El fas, eh? Sí. I saps per què? Per què? Doncs mira, perquè tenim uns xicots que canten una cançó que just va d'això. La meva boca té alguna cosa molt enganxosa, no patiu que no és dolent, tampoc és màgia, ni bruixeria, ni un encanteri, el que jo us dic és més senzill, és la rialla que s'encomana. Fa sol, avui serà un gran dia. Fa sol, per dins em sento viva. Fa sol, els meus ullets s'aprimen. Fa sol, quan deixo anar el somriure. Clico els meus llavis i em torno alegre, i el que era negre agafa un to molt més suau. Després copio, retallo i enganxo, i em torno vida pels que estan al meu voltant. És la rialla que s'encomana. Fa sol, avui serà un gran dia. Fa sol, per dins em sento viva. Fa sol, els meus ullets s'aprimen. Fa sol, quan deixo anar un somriure. Fa sol, avui serà un gran dia. Fa sol, per dins em sento viva. Fa sol, els meus ullets s'aprimen. Fa sol, quan deixo anar un somriure. Respiro i penso la cara a l'aire. M'ho miro tot amb ulls brillants. Sense paraules, només rialles. És molt més fàcil endavant. Va ben fort, que ara ens ho sabem una mica tots. Fa sol, Més fort encara, vinga, què diu? fa sol. Molt bé. Vinga, un altre cop. Fa sol, Va, família, tots junts. Ben fort, som-hi. fa sol, Encara més fort. fa sol. Avui serà un gran dia. Fa sol, per dins em sento viva. Fa sol, els meus ullets s'aprimen. Fa sol, quan deixo anar un somriure. Fa sol. Fa sol i és un gran dia. Gràcies, noies i nois Són els de de Macedònia, Macedònia. Han fet un vídeo superbonic. L'estan fent, Coppola. De fet, Jo hem de dir que ja he fins les vist dues, coses, Sí. totes les persones que vulguin participar en aquest vídeo doncs es poden acostar aquí i només han de somriure. Això que et feia jo fer ara al principi d'aquesta hora, doncs han de fer això, han de somriure i ells els graven, no? I serà el videoclip d'aquesta cançó Fa sol.
Sara Roy, Irene Carreras, Paula Noguer, Carlota Busquets, Maria Ferrés, Dani Coma... Dani, qui és que parla de vosaltres? A veure... Qui sigui, pot parlar qui sigui. Jo Sí, mateix. Tu ets en Dani. I la Maria. I la Maria. Jo sóc la Maria Llimona. I en Ferran Martín. Molt bé, un altre aplaudiment. A veure, que no heu esmorzat. Ara. Gràcies. Fa sol. Molt bé, vosaltres esteu col·laborant amb la Fundació Ampans. Per què ho feu, Ferran? O Dani, per què ho feu? Vine Mirem. aquí, que no em sentiràs. Vine, hi ha molt de Aquí soroll. serem més bé, oi? Sí. Sí, tu també. Vine cap aquí. Agafa l'altre micro de mà. Mariola, cap aquí, corre i espavila. Va, tira cap aquí. Mira, nosaltres en aquest disc hem presentat un disc que es diu El món és per als valents i expliquem la història d'un nen que es diu Joan, que és un nen que vam tenir l'oportunitat de conèixer, que és un Molt nen bé. amb moltes dificultats de comunicació i aleshores el vam conèixer, Molt ens bé. va fascinar una miqueta tota la seva vida, la seva història, sobretot el seu entorn familiar, i li vam dedicar una cançó que es diu Joan, Molt bé. i que et dona sentit al nom del disc, que és El món és per als valents, no? Perquè s'ha de ser valent, s'ha de lluitar, no? Perfecte. A veure, llavors, el que esteu fent avui, la gent que encara no ha arribat, pot venir perquè formarà part de què? Va, explica'ns-ho, com Exacte, anirà? nosaltres el que estem molt contentes de poder dir és que avui aprofitem per estar un dia més molt a costat de tots els nens i nenes i poder fer que ells també formin part del nostre videoclip. Llavors, tots els nens i nenes que es passin per allà on estem Aquí, per nosaltres Ampans, podran venir i somriure. somriure, i ja està. Exacte, somriure. Formaran part d'aquest videoclip, o sigui que tindreu 200 nens, 200 nenes, quants en teniu controlats? No sé, de moment n'havíem passat uns 60, des de les 10 del matí. No, res, sé. són pocs, 60. Però encara, Volem més? encara queda Ara molta vindran estona. tots a Mallau, ara Sí. vindran tots a Mallau. Molt bé. Va, o sigui, amb vosaltres esteu col·laborant amb la Fundació que va contactar amb vosaltres. Què us va demanar la Fundació? Ens va demanar venir a animar la festa, és a dir, a col·laborar amb aquest acte, a ser-hi present. Perquè de fet a partir de les 12 feu un concert. Sí, que ens connecta això, els valors, el missatge del disc, de les cançons, i això, i a les 12 doncs, posarem en comú doncs, tots aquests missatges i aquests valors que ens sembla que transmetem nosaltres i que en Pans també comparteix. No? Molt bé, aviat aneu a fer això del Camp Rock Macedònia, què és Exacte. això? Què és? Això són unes colònies que nosaltres organitzem per tots els nens i nenes que vulguin venir Sí? i consisteix en unes colònies d'una setmana que els nens passen una setmana amb totes nosaltres, amb les 5 fruites de Macedònia i preparem un concert final pels pares entre classes de teatre, de dansa i activitats de lleure. Molt bé. Es fan a Vilanova de Meià? Exacte. A Vilanova. Exacte. Ja no hi ha places, ja estan exaurides? Sí, normalment s'obren les inscripcions l'1 de novembre i abans de Nadal està tot ple. Vull dir, perquè són realment pocs nens que poden venir perquè volem dedicar-los molta atenció, aleshores són molt exclusives. I de cara als que vulguin venir l'any que ve, com ho han de fer? Perquè si hi ha llista d'espera... Està pendents de la pàgina web del grup, que és grupmacedonia.net, i la data més o menys d'obertura és això, l'1 de novembre. I ara ens fareu una altra cançó, aquesta d'en Joan, com ho tenim? Ho tenim previst això, xiquets, xicotes? No ho tenim previst, però el que ens demanis nosaltres... Ho fem? encantades. Sí que la volem sentir! Sí, diu que sí, I tant, tu, que perfecte. sí. Torio, allà venim, Se m'acumula la feina. Això és allò, ara que la Moliner se n'ha anat, diu, els convidats comencen a fer barba, es donen número com en el tiquet de la botiga, tot això, Estem a punt de sentir aquesta història, aquest Joan, que ara ens explicaven, les 5 fruites, la Sara, la Irene, la Paula, la Carlota, la Maria, amb en Dani i en Ferran. Som a Santa Maria de Comabella. Comabella, molt bé. Comabella, a Sant Padó, estem celebrant el 50è aniversari d'en Pans. Quan vulgueu. Va entrar a classe deixant-se dur amb el cap repenjat i els ulls oberts de bat a bat mirant, dubtant, en Joan és vergonyós. Silenci, mirades, les baves a punt de remullar aquell pitet blau. Té 6 anys, va amb cotxet
endavant el vam anar a visitar al seu niu, un lloc molt especial, i allà jugant ens van deixar provar cadires senzilles, i al seure el món se'ns va tornar més complicat, però en Joan ha decidit prendre-s'ho tot amb certa serenor. Moure el cos li costa molt, s'estima més si espectador. Em va semblar que era feliç i es va quedar un trosset de mi. Joan, el món és pels valents i està pensat per a gent que és capaç de viure intensament. Joan, agafa un autocar que sé que et fa gelar i deixa't endur aquest cop al mar. Que l'aigua als cossos no pesen i podrem jugar sense parar. Joan, el món és pels valents i està pensat per a gent que és capaç de viure intensament. Joan, agafa un autocar que sé que et fa gelar i deixa't endur aquest cop al mar. I deixa't endur aquest cop al mar. I deixa't endur aquest cop al mar. Gràcies. Massalanya! Bravo! Fem el suplement amb Sílvia Coppola des de Santpedor. Compromesos amb totes les persones. Mary, com Hola. estàs? Bé, La Mary és aquest restaurant que hi vam ser, que hi vam ser la setmana passada. Marta, què la Mary? Doncs la Mary molt bé, la veritat és que molt bé. A més, el que dèiem abans de l'hospitalitat, no? Hospitalitat, exacte, que et venen i et reben. La Mary va venir, ens va venir amb un somriure, primer ens va saludar, sabíem una mica la seva història perquè sabíem que seria la convidada ara d'aquest espai. Va venir, però i demà exactament què em preguntareu? Perquè en això que feu vosaltres parleu, me va dir, de sexe, no? Sí. Dic, home, sí, de sexe, d'emocions, de parella, sí, parlem una mica de tot. Després la vam veure en la seva faceta de cambrera del restaurant Sí. Canonja, amb una professionalitat extrema, amb un servei deliciós. A més, ens va aconsellar sobre els plats i, a més, ens va tenir ens va cuidar. Jo, per exemple, li vaig dir, mira, doncs no em trobo massa bé, i em va dir què em podia prendre, què no em podia prendre, o sigui, una atenció magnífica i deliciosa. A veure, Mary, ara els demanem silenci, aquests senyors i senyores. sí, sisplau, una mica de silenci, gràcies. Va, que la Mary això, a ella li costa, però a mi més. I en Marc també. Marc, hola. Hola. La Mary Garcia, quants anys tens, Mary? 28. I què? A la vida què vols fer? Viure, bàsicament. Viure. Estàs contenta? Sí, La feina? genial. I aquest xicot, jo l'he vist, és molt alt i guapo, eh? Què? Home, i tant, què et penses? Què? No, ja ho veia. No, ja. Ella també, Marc? La trobo molt maca. És que ho és, Molt bé. A mi sí. Sí, I què aquest xicot, en Marc Bravo? Què, Mary, què me'n dius d'aquest noi? Què et puc dir? No ho sé, el coneix tothom i bueno, és un bon noi i bueno, hem viscut junts des de fa molts anys que vivim junts en una altra llar, la Florinda.
sempre hem sigut molt bons amics, o sigui, quasi germans, i ara, mira, no ho sé, va sortir l'oportunitat de ser parella i molt feliç. Des de fa molt poquet, El dia 7 fa 3 mesos. Ho t'he contat. Tens contat. Mary, estàs enamorada? Oh, i tant. Amb la sogra aquí davant tampoc puc mentir gaire. La sogra més val anar bé, diríem, ja t'entenc, Marc, escolta'm, i tu què fas amb Pans? Jo, mira, estic al servei de manteniment, Sí? que ens dediquem a fer reparacions de maquinària, també anar a les llars, residència, quan hi ha una avaria, doncs a reparar-ho. Quines avaries arregles tu a les llars? Què arregles? Bueno, jo faig d'ajudant. D'ajudant, Si però hi ha una rentadora que s'ha espatllat o... això ho feu amb Pans? Sí. O sigui, podem trucar amb Pans perquè ens vingueu a arreglar la rentadora, A allò que comença a les- sortir aigua i sabó per tot arreu, i veniu. Sí, llavors saps arreglar? Tu, això deu ser difícil, Jo faig ajudo. Tu I ajudes. també fem les revisions de... netejar les fites de l'aigua i tot. Sí? Molt bé. I a l'aire condicionat, a vegades que tampoc va, això també ho arregleu? Si Perquè podem, sí. Perquè costa, això de l'aire condicionat, Si i és podem- traïdor, Si podem, sí. Molt bé. I la Mary diu que us coneixeu des que éreu menuts. Tu l'has vist créixer també, a la Mary, I què me n'has de dir de la Mary? Com és? És molt bona persona, que des que ens vam conèixer, que l'he trobat molt amable, és molt amable, m'estimo molt i que és l'única persona que m'ha omplert la vida, L'única persona que t'ha omplert la vida. de veritat. De veritat. És molt, això que dius? Tu t'adones d'això que dius? I tu també, Mary? Jo estic flipant ara mateix, perquè és una persona que els sentiments se li veuen, vull dir, no els amaga, saps? És un mirall, vull dir, i jo amb ell, clar, no li puc amagar res, tot se li veu, és molt maco. I, clar, dius, ara farà 3 mesos que sou parella, Sí. I la vostra il·lusió què seria? Mary, Marc, què voleu fer? Jo la meva il·lusió principalment seria continuar al Canonge molts anys més, poder anar a viure en una llar, en una casa, que fos d'en Pans i amb ell. Sols? Sí. Bueno, amb el suport d'en Pans darrere, com estic fent jo ara, Sí. però nosaltres. Sols. Sí. Perquè el suport que tu dius d'en Pans darrere, amb què ajuda la Fundació, Mary? A mi bàsicament em gestiona l'economia, que jo tingui uns diners el dia de demà per viure, m'ajuden a la feina, això, perquè a vegades tinc molts alts i baixos, ara dic, pues, ara em vull quedar, ara vull marxar, no? M'ajuda una mica estabilitat emocional i econòmica. I a tu amb què t'ajuden a la Fundació? A mi m'ajuden, gràcies a en Pans he trobat una feina que estic a gust, Sí? que m'agrada, vale? I que, a part que també estic en una residència, a unes llars, Sí? i estic molt a gust amb els meus companys i faig vida social, i surto a passejar, surto a fer el got i coses d'aquestes. Aquí hi ha la Marina González, la psicopedagoga, la mestra d'Educació Especial, la que coordina el servei de llars d'enfants. Benvinguda, també. Marina, als estudis de Catalunya Ràdio a Barcelona hi ha la Gemma d'Olofeu, que també és psicòloga, sexòloga, terapeuta de parella i especialitzada en persones amb discapacitat intel·lectual. Treballa a la Fundació Aspenin i és autora també de diversos llibres, entre ells aquest de Sensuales, relatos de sexo y afecto en la discapacitat. Gemma d'Olofeu, gràcies també per ser avui aquí amb nosaltres. A veure, la Mary i en Marc ho expliquen molt bonic, però jo no sé si és fàcil. Què s'ha de fer, com s'ha de fer, de quina manera? Què diu la nostra psicopedagoga, la Marina González? Va. Nosaltres, des d'en Pans, el que fem és acompanyar la persona. Amb el tema de la sexualitat i amb la sexoafectivitat, cada persona és un món i s'ha de treballar d'una manera individual. En el cas de la Mary i el Marc ha sigut fàcil perquè són persones amb un nivell d'autonomia molt alt. Per tant, la Mary pot tindre a casa seva i poden tindre una vida de parella molt estable i molt normalitzada. En altres casos, que les persones tenen més necessitats de suport, hem de fer un acompanyament més d'això. I poden anar a viure junts sols? Això és el que ha dit la Mary i en Marc hi esteu d'acord? Voleu això? Oh, i tant, sí. N'heu parlat amb la Marina?
No, perquè portem 3 mesos, encara és d'hora, això és una que es mirarà cap a un futur. És un somni, no?, com aquell qui diu. De fet, Còpolo, no sé si serà una prova de foc o no, però aquest estiu teniu previst, d'aquí no res, marxar a fer un viatge, junts i sols, a Extremadura, a veure la família. La meva família. Jo hi vaig cada any. Jo hi vaig cada any i aquest any, bueno, ser la meva parella, doncs em ve de gust que conegui la part de família que falta. Molt bé, llavors, clar, nosaltres n'estem aprenent també, Marina, què és el que ara faran? Aquest viatge per què serveix? Quins passos hi ha? Mira que bé que ho diu la Mary, no? Això és un somni, però sabem que fa molt poc temps que estem junts. Què ha de passar? El més important per poder anar a viure una persona junta o d'una manera autònoma és que tingui les habilitats per poder-ho fer. Llavors la nostra tasca és aquest acompanyament, no? Oferint el suport que la Mary deia abans, no? Aquesta ajuda econòmica, aquest acompanyament en el benestar emocional, doncs anar-los ajudant en aquest camí. I la nostra tasca és estar al costat i veient a veure cada cop com aquest suport el podem anar retirant i la persona ho pot fer d'una manera cada cop més autònoma. Dèiem, a l'estudi hi ha la Gemma Deulofeu i també el nostre col·laborador Pere Font, que és també psicòleg, sexòleg, director de l'Institut d'Estudis de la Sexualitat i la Parella. Benvinguts, Gemma Deulofeu i Pere Font, bon dia. A veure, com ho podem explicar? Perquè si ens posem en la pell dels pares, les mares, els amics, la família, i tu dius, molt bé, ells volen anar a viure junts, però què hem de dir? Hem de dir que sí? Hem de dir que sí o hem de dir que no, que puguin tenir relacions sexuals? Hem de dir que sí o hem de dir que no, que puguin tenir fills? Què expliqueu? Va, Gemma Deulofeu i Pere Font, ja us he posat aquí la feina al damunt de la taula. Com ho encarem, això? Hola, molt bon dia. Bon dia. Home, encarant, coincidint bastant amb el que diu la Marina, no? De cas per cas i valorar quines són les necessitats, interessos, il·lusions i els suports també, no? Que necessita cada persona i cada parella. De fet, nosaltres des d'Espanint oferim l'acompanyament també individualment, però també això en parelles, que tenen els seus problemes de convivència, que necessiten saber com es tenen a vegades relacions sexuals, com s'estimen dues persones i què poden fer. Jo centraria molt el fet en el que els professionals, sobretot, ens hem de basar en evidències, avaluar d'una manera més rigorosa, perquè a vegades potser el que ens passa o tendim molt a les subjectivitats, de pensar què poden fer o què imaginem que sabrien fer o com hauria de ser, i a vegades descuidem de preguntar-ho directament i avaluar-ho directament a la persona. Clar, vosaltres voleu tenir vida de parella amb tots els ets i uts? Sí. Sí? Més endavant, això us ho heu plantejat? No, com t'he dit abans, jo el que vull ara és viure la vida i ser feliç, no em vull embolicar en... Encara no. Això ja arribarà. No, això ja arribarà. Tinc 28 anys, soc massa jove. Ets massa jove. Sí. Llavors, a veure, Gemma Deulofeu, aquí és important el que diguin la Mary i el Marc, no? I el Mary ho diu molt ben dit, això, eh? Sí, oi que sí? Hi ha dos papers, la família exerceix un rol protector i incondicional en tot aquest aspecte i per d'altra banda el professional el que ha d'ajudar és de fer un procés més de mediació, de veure què necessiten ells, què volen ells i fins on els podem ajudar, perquè això es tracta per aconseguir el màxim de felicitat i de qualitat de vida, igual que la resta de la població general, les mateixes oportunitats. Mary, aquesta senyora d'allà, Rosa, és la sogra, eh? Sí, és la sogra estimada i maca. Que en sap, La sogra estimada i maca. Darrere de sogra... No he dit cap mentida, No, ja ho veig. La senyora Imma Canals, la mare d'en Marc Bravo. Com s'ho mira? Ja benvinguda i gràcies també pel seu testimoni, que penso que avui vostès expliquen les seves coses, però estan ajudant a molta gent com vostès. Vostè com s'ho mira, això? Va. Tot és en perspectiva, no? També, com ja han dit, han començat fa poquet. Jo penso que l'important és donar-los l'apoio, assessorament, conjuntament, com sempre fem totes les coses, amb empans, i aviam. Però a vostè no li fa una mica de por? Home, tinc la meva reticència, clar que sí. A mi me'n faria. Clar, una mica de por. I és, la veritat és que sí, però, no sé, també estic tranquil·la, tranquil·la, en el sentit de que com que tot tu... Tot va a poc, veig, aquí està tot molt pautat. A poc, amb l'assessorament i el recolzament dels professionals, que és molt important. Clar, llavors això deu atorgar molta seguretat, perquè si no vostès se sentirien molt sols. La veritat és que jo des que va entrar el Marc aquí en Pans, ja fa 7 o 8 anys, vull dir, és que és un canvi de vida total. Vull dir, em sento molt apoyada, que és el principal, vull dir, és que si no estàs en un món que
que és tanta incertesa, no tens... és molt difícil. Molt difícil, A veure, Pere Font, com ho explicaries, què diries, què ens dius? Va, estem aprenent avui, Una visió molt clara i molt concreta. La visió tradicional de la sexualitat diu que hi ha 3 grups humans que no en tenen dret, que són els nens, perquè encara no els hi toca, són les persones grans, perquè ja no els hi toca, i després serien les persones que tenen algun tipus de discapacitat, limitació, problema, que d'alguna manera fa que la gent d'alguna manera això no ho vegi com gaire bé, no? Diguem així. Llavors, el primer mite l'hem de trencar, és a dir, els nens els deixem en el seu lloc, les persones grans és evident que no renuncien a tenir una vida sexual activa i gratificant, i el que passa amb aquest tercer bloc de persones seria que potser el que necessiten és un assessorament i una supervisió per buscar la manera de que puguin tocar el seu sostre, és a dir, ajudar-los a que la seva vida sexual i afectiva sigui el més normalitzada i el més semblant possible a la del reste de la població. Llavors aquí, si cal adaptar coses, doncs s'adapten. I això vol dir també que d'alguna manera, en lloc de fer tradicionalment, com s'ha fet fins ara, durant molts anys, que era a determinats grups de persones se'ls mantenia lluny del sexe, se'ls mantenia lluny dels afectes, se'ls mantenia lluny de l'educació sexual, per por, diguem-ho així, i per protegir-los de l'impacte i del patiment que tot això podia generar, ara avui en dia sabem que això és al revés, és a dir, el que hem de fer és justament ajudar, educar, ensenyar, aprendre, supervisar, vull dir, col·laborar, i a més hi ha una cosa que ens ho diu molt clar, de la Declaració Universal dels Drets Humans, ja fa bastants anys, s'han despenjat declaracions dels drets sexuals de les persones amb discapacitat. Clar, però fixa't, Pere, ens parles dels drets sexuals de les persones amb discapacitat i de moment això et sona molt estrany, I tant, molt. I tant, perquè mentre anem tirant endavant amb tot això, encara ens trobem, per exemple, no fa masses dies, en un bar de carretera en què treuen amb un grup de nanos simplement perquè els molesta i els ofèn la seva presència. Hem de combatre en una societat que ha de fer el seu procés i aquest serà un procés lent, però és un procés que s'ha de fer. La Marina González, que se n'ocupa, deveu tenir altres parelles a les llars, no? Per tant, teniu experiència viscuda. Què heu après? El més important de tot és que és un tema que n'hem d'abordar perquè forma part de la persona, per tant, tancar-hi els ulls o intentar no veure'l no ens ajuda, al contrari. O sigui, no podem fer veure que no ho veiem i no podem negar-ho i no podem dir no. Exacte, el que hem de fer és educar la persona a nivell afectiu i també relacional, perquè parlem de sexoafectivitat, perquè hi ha una part molt important d'autoestima, de com jo em veig i com jo, a través de com jo em veig, com veig els altres i com els altres em veuen, no? I com ens acostem als altres. Tot el tema de les relacions socials i també molt important tot el tema de la prevenció, no? Que això ho fem amb l'àrea bàsica de salut, que amb qui tot el tema de com ens prevenim, no? Per no tindre riscos. Per no tindre riscos. I ara sentia en Pere Font i pensava, sí, ens està dient com fer-ho per fer-ho bé, però a la consulta, Pere, doncs tens una pila de gent, d'aquelles que no els diem que tenen discapacitats, però venen per els seus grans problemes a la seva vida de parella i a la seva vida sexual. És a dir, que també necessiten un acompanyament, no? O sigui, són... Clar, de fet... Però és que el tema de tocar sostre és per tothom. És a dir, cadascú, d'alguna manera, un dia o altre és incompetent amb alguna cosa i necessita que alguna altra persona l'ajudi. El que intentem sempre és buscar la manera de que una persona pugui ajudar amb una altra. I després, a vegades, els matisos, que a vegades hi ha gent que els dona molta importància, els matisos és el de menys. Mira, et poso un exemple molt clar. Hi ha gent que a vegades em diu, és que, escolta'm, els nanos a vegades amb discapacitats tenen un mal control de la masturbació i llavors es masturben molt. I jo sempre els he dit el mateix, dic, què penses, que els nanos que van a un institut estan allà tots mirant les flors com creixen? Vull dir, tots descobreixen la seva sexualitat, tots juguen amb la seva sexualitat, tots experimenten amb la seva sexualitat. I no oblidem una cosa, tots tenim hormones. Aquests dies per internet corre una tonteria molt divertida que diu donde hay hormona no manda neurona. I és una cosa que vol dir, escolta, tu ja t'hi pots posar de peu, però si hi ha hormones un dia o altre faran la seva feina. I això els porto anys dient-los als pares, dir, no amagueu els nanos que són sers sexuats, ajudeu-los a ser-ho de la manera que sigui més adequada i més convenient. Molt bé. Copoló, aquí a Oriols, La Gemma Deulofeu, que escoltava el Pere Font, volia afegir, perquè l'escoltava atentament, i ella, que és el seu tema expert, Gemma, tu que escoltaves el Pere Font volies afegir alguna cosa, Sí, ara anava a demanar justament, sí. Sí, afegir, justament estant completament en acord amb el Pere sobre el tema dels drets, però a vegades el que ens trobem amb aquest col·lectiu és que
perquè exerceixi aquest dret ha d'haver-hi el deure d'algun professional de l'entorn que mediatitzi perquè això sigui possible, no? Perquè el dret pel dret, sí, és molt bonic, és molt teòric, però qui se'n farà càrrec, no? De que això es pugui desenvolupar entre els pares i els professionals? Per tant, aquí ha d'haver-hi algú que estigui tutelant d'alguna manera, que és el que explicàvem abans, Gemma? Ajudant, facilitant, mediatitzant i d'alguna manera dirigint, perquè a vegades si no, no es prenen decisions i queda tot en la nube. No? Llavors volia anar més enllà, és a dir, abans parlava el Pere del sostre. El sostre és la maternitat, és la paternitat? Quin és el sostre? El sostre és el que cadascú... Hi ha dues qüestions claus, no? La sexualitat no és sexe, que és una miqueta el que comentàvem, per tant moltes famílies tenen aquesta por derivada d'aquest concepte. Sexualitat va molt més enllà, però els pares què tenim por? D'un embaràs, tenim por dels riscos, no de que visquin feliços i que podem promocionar els seus drets. Llavors, treballem per fer petitones aquestes pors i poder oferir aquests suports. Com deia la Marina, per una banda, prevenir els riscos, però per l'altra, no oblidem, promocionem la salut sexual i de benestar de les persones. No? Les dues parts. Mary, Marc, esteu seguint alguna mena de formació d'això de la salut afectiva, la salut sexual? Us ensenyen coses? A mi no. A tu no? No. Ho dius d'una manera com... Jo ja... Sí. Jo ja... I tu, Marc? Jo a l'escola vaig fer, o que estava aquí a l'aula, aquí abans a l'escola, en 19 anys vaig fer una classe d'educació sexual. I amb això et sembla que de moment ja n'hi ha prou, no? No? O podria haver après més. I què voldries aprendre ara? De saber més coses de l'àmbit sexual. Què voldries que t'ensenyessin? Les prevencions que hi ha i... O sigui que aquí hem de fer algun curs. No sé si ho veieu, que us gira feina. Les prevencions que hi ha, perquè no s'han explicat totes. A veure, senyora psicòloga d'aquí, Què passa, Marina? Sí, el que veiem és que els cursos sí que són importants, però que no n'hi ha prou, no? Ens ho està dient ara el Marc, i llavors el que hem de fer és estar al costat perquè les persones de referència, els monitors referents que nosaltres en diem, facin aquest acompanyament, no? Que de tu a tu, en el moment que la persona té la necessitat o que tenen els dubtes, puguem-los anar resolent a mesura que vagin apareixent, no? Pere Font, Jaume d'Olofeu, no sé si voldríeu afegir alguna cosa que no us veiem. Hem intentat allò prudentment, però anar abordant diversos elements. Què? Ens hem ajuntat la Gemma i jo, que els dos tenim una tradició de grans defensors del tema de l'educació sexual. Des de petits, per tothom, sense cap tipus de discriminació ni de diferència, però amb un petit matís. Jo diria que en el cas de les persones que a vegades tenen dificultats per expressar-se o que els hi costa, diguem, de relacionar-se de les mateixes maneres, doncs s'ha d'anar molt en compte perquè tenen una probabilitat més alta, per exemple, de ser víctimes d'un abús sexual. I això també és una cosa que els pares i els educadors hem de tenir en compte. Exactament tenen el triple de possibilitats. A vegades perquè en situacions més indefenses la capacitat d'explicar-se o la credibilitat és molt menor, i això fa que si hi ha pel món hi ha la gent que hi ha, doncs a vegades ens trobem amb el pitjor de la nostra espècie, i això és així. Per tant, diguem, no només s'ha de fer educació sexual, i efectiva, evidentment, sinó que a més caldria anar una mica més enllà i també afegir alguns elements de prevenció per algunes situacions molt indesitjables. I aquí com s'hauria de conjugar la privacitat amb la informació, no? Perquè aquí has de conjugar dues coses, no, Gemma d'Olofeu? En realitat, els drets a vegades conflueixen els uns amb els altres, no? És a dir, on acaba i comença un, volem protegir, però a la vegada no transgredir el que és la intimitat, per exemple, les llars, no? Com es gestiona tot plegat, és a dir, volem que estiguin protegits, el que diu el Pere, però no passar-nos a la sobreprotecció, no? I el dret a la informació, és a dir, constantment tothom, tots els professionals, tot l'entorn, té informació de la seva vida. Com gestionem aquestes confidències? Com establim de pont? És a dir, a vegades tot se sap, però hem de transferir tot, per exemple, als pares, o transferir tot a les decisions als professionals, on queden ells, on queda la seva intimitat i la presa de decisions, fins on poden, no? On pot la capacitat natural. Estarem d'acord que dintre la capacitat intel·lectual és un calaix molt ambigu, no? És com què ens agraden a les dones o què els agrada... És a dir, dependrà de la persona. Però hi ha persones que tenen capacitat natural per defensar, per tenir gaudir de la privacitat, de les relacions sexuals, i no se'ls permet. Potser aquest és el calaix, el repte present i futur, no? Sobretot. Jaume d'Olofeu, Pere Font i Lídia també ara, gràcies per ajudar-nos-hi. Marina González, teniu feina. Mary Marc, que vagi molt bé aquest viatge a conèixer l'altra part de la família. Us agraïm molt que ens hàgiu deixat avui compartir aquesta
part d'intimitat, que també és de felicitat, i us desitgem tota la sort del món. Gràcies, Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Cuando vio la luz, su frente se quebró como cristal. Porque entre los dedos a su padre, como un pez se le escurrió. Hace un mes cumplió los 26. Solo pienso en ti. Avui, el suplement amb Sílvia Coppolo des de Santpedor amb en Pans. Som diferents i som iguals. Fem el suplement amb Sílvia Coppolo des de Santpedor. Compromesos amb totes les persones. 3:05 de 12, Mariola Dinarès. Oh, t'hem perdut, Perquè, Home, és que esclar, aquí hi ha molta què està festa, passant aquí? Clar, aquí estàveu molt reflexius, he vist que la gent estava aquí molt atenta quan hi ha entrat, però jo fora ballava, amb els tirallongues de Manresa amunt, fent pinya allà, a un castell, també hi havia màgia, però no he desaparegut, com pots veure. Ja veig que no. Hi ha una festa molt gran avui Sí, jo aquí. si algun dia haig de fer una festa, ja sé qui me l'organitzarà. Ells, Home, en Pans. Sí, jo crec que han d'obrir una altra línia empresarial, també és clar. Perquè és clar, són... dels Mira, events, si t'hi sí. fixes, avui la festa es diu Sol d'Amor a Coma Vella, festa revival. I dic, home, revival de què? He preguntat. Diu, és que fa 10 anys aquí n'hi va haver una de grossa, no? Brutal. Diu que va ser una festa impressionant. I ara és una 40. mica la revisió d'aquesta festa. També hi ha una gent que fa una botifarrada. Això ho sabem. Sí, això ho sabem des de Oh, que primera sí? hora. Què més hi ha? Sí. Llavors hi ha també... hi ha la Sílvia Coppolo en forma de clic. Què vol dir en forma de Aquells clic? ninos, això els més moderns ja saben que és en forma de clic. Hem d'explicar, Coppolo, que ahir vam veure la Coppolo en clic, que ens van fer un tuit, que el vam retuitejar. És aquí al costat, diu, l'exposició de Som Clics, que està feta, per exemple, les coses d'en Pans, però amb clics, molt de bé. Playmobil, saps aquells clics així petits, i ets tu amb la teva ràdio, i amb el teu micro i amb els teus auriculars. Veus, amb la Catalunya Ràdio, Sí. m'han fet un clic, olé, que Això està molt bé, No tothom té un clic. Tu finalment he aconseguit un clic. Això està molt bé, aconseguir això, un clic a la vida. Això no faré cas, estaran contents també. Què més, hi ha gegants? Hi ha jocs, sí, hi ha 2 gegants, hi ha la food truck, això també és molt modern. Ei, food truck, els camions aquells de menjar. Sí, hi ha cafè, Molt bé. sí, molt hipster tot plegat. Tot hipster, Sí, molt modern, sí. Sí, què més? I també hi ha activitats amb aigua, amb els ADFs, que també col·laboren en aquesta gran festa, però a més ara a les 12 hi haurà el concert de Macedònia, que nosaltres, tu has fet una mica un atracament, Sí. Perquè han vingut aquí a fer una cançó i te n'han fet 2, però la segona, Home, i us he encara millor de dir que en el Twitter el Jaume Torreguitarta ens diu: m'heu emocionat molt sentint a Joan, aquesta cançó de Grup Macedònia, a la Festa en Pans 50 en directe al suplement. Han arribat aquí a aquest estudi que fem aquí oficiant, avui a ple d'una església, la Dolors Sala i en Valentí Guardiola. Benvinguts, vostès també són ànima, d'en Pans, que en Pep ens ho va dir, Valentí. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, Sí. sí? Ens ho explicaran, A Santpedor em van venir a buscar per si podia cooperar amb un senyor que tenia, que ara per cert és els lladroners, que fa cultura amb aquells presos d'allà dintre. Molt bé. Em va venir a trobar i em va dir: "Goita, Valentí, es tracta d'això." Dic, a mi ja hi pots comptar, ara jo sol no m'ho puc fer. I vaig anar a buscar els de les sardanes, que era un grup molt maco llavors, i ara també, però llavors era molt fort, i només vaig apuntar-los que de seguida van dir: "A nosaltres al teu costat." I així vam fer la campanya de Sol d'Amor a Comavella fa 40 anys. Compte tu. Ha vingut també amb la Dolors Sala, per cert, que vostès actuen al cor de Santpedor, també? Sí, des de la... A la Coral? A la Coral, molt bé. Aquí tenim també ja la gent jove del Conservatori Municipal de Música de Manresa. En Pep diu que li van mirar de portar també a cantar tot això, oi, Dolors? Sí. I què, va cantar molt o se'n va anar amb la pilota? Jo me'n vaig anar a Manresa a comprar i vaig pensar, ara
espera que surti de música i el pujaràs cap a casa. Sí. I jo anàvem esperant allà a baix al conservatori, esperar que baixés. Espera i guarda. I al final vaig anar a dalt i ho vaig demanar i em va dir, ja fa dies que no ve. En comptes d'anar a música, se n'anava a entrenar al futbol. Quin mal cap, aquest noi. No, penso que li ha anat més bé que sí, ara, la música. Després tindrem l'oportunitat de sentir la conversa, perquè era aquí a Manresa, just el dia 23, el dia abans de Sant Joan, vam poder parlar amb en Pep va poder participar en l'acte que es va fer en el Cursal, també fent el seu testimoni, també empenyent, però abans tenim uns minuts, Tarío, ja se m'acumula tot avui, Diu que ens poses una música divertida. Sí, crec que avui us agradarà. Va, sí? Som-hi! Mira, ens enamorem. És un clàssic italià. Sí. Sogno, sogno, e tu sei con me. Chiudo gli occhi e in cielo splende già una luce. Sogno d'esserti vicino e di baciarti e poi svanire in questo sogno irreale. Aquest Pino Donaggio amb aquesta cançó de sinfonies... Com una sinfonia. Sí, no? Clar, és que ell és de formació clàssica. De fet, amb aquesta cançó ja veiem com fa com una entradeta més típica, potser de les òperes, d'entrada a una àrea, no? Sí. I és que d'aquí ve la cosa. Ell és un músic que havia estudiat de la família ja de música clàssica, però en l'època del rock and roll de finals dels 50 als Estats Units, i barrejat amb la melòdica italiana, va acabar fent aquest estil de música. I té una carrera molt, molt curiosa, perquè fins als anys 70 es dedica a fer aquest tipus de música, en cançons com aquesta o com aquesta Giovane Giovane. Sí? Explica-la. Aquest toc més iaié, no? Que aquí se li va dir la música iaié. Sorriso che dedichi a me. Giovane, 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 hai tutta una vita da vivere ancora. Tot això és principis dels 60. Però el seu gran èxit va ser el Festival de San Remo el 64 amb aquesta cançó. Siamo qui, noi som. Ai, que els agrada aquesta, que sí, Valentí i Dolors. Que sí? I tanco els ulls, quedo dormit. Home, podria dir a l'espatlla de la meva enamorada. No, la Dolors somreia, en Valentí tancava els ulls. Sí, sí. Ai, ai, ai. So che tu vuoi dirmi. Hi ha una història molt curiosa amb aquesta cançó perquè darrere de l'escenari d'aquest festival del 64 a San Remo hi havia una cantant anglesa que és Dusty Springfield, de qui hem parlat alguna vegada al programa, i ella li va encantar tant aquesta cançó, es va posar a plorar ella, veient com la interpretava Pino Donaggio, i va fer una versió increïble pel món anglosaxó. Mirem-la. When I said I needed you, you said you would always stay. It wasn't me who changed, but you. And now you've gone away. Avui ens has fet unes cançons amoroses, Sí, bastant amorosa aquesta. Aquesta versió que ella va fer va donar peu que molts intèrprets anglesos i americans la fessin. Entre ells Elvis també la va arribar a fer. Però a mi la versió que més m'agrada... Mira. Mira. Quina gràcia, Sí, Elvis també la va fer. La decadència d'aquest tipus de música cap a finals dels 60 va fer que Pino Donaggio, que era molt hàbil, anés deixant això també. Tenim un exemple del que feia als 70, l'Ultimo Romantico, per exemple. L'ultimo
sono io l'ultimo romantico. Ja el títol anticipa el que faria, que és retirar-se d'aquest tipus de música, que això és una cosa interessant de Pino Donaggio. El que va fer és aprofitar tot aquest coneixement que tenia de música clàssica per en aquesta etapa final, que encara la du a terme avui dia, té 73 anys, convertir-se en compositor de bandes sonores de pel·lícules. I des dels anys 70 només es dedica a això, a fer bandes sonores de pel·lícules, de Dario Argento, de Brian De Palma. A veure. Això és el que a partir dels 70 fa, i no fa, ja ha deixat de fer la música I melòdica. ara ens hem de posar a veure pel·lícula, A veure. Pel·lícula de terror, moltes de terror. O així jo no serveixo. No, tu no. Per pel·lícula de terror no, Coppola. Avui hem vingut aquí a oficiar un programa. Encara ens queda una hora. Què passarà? Veig aquí un contrabaix, un piano, una trompeta, una veu! Sona... Darío! Banda sonora de Pino Gràcies, Papo! Som el suplement més que mai en pans a Catalunya Ràdio. Avui, el suplement amb Sílvia Coppolo des de Santpedor amb en Pans. Som diferents i som iguals. Això d'aplaudir la música del programa, som uns privilegiats. Jo no sé si et contractarien, els del Conservatori Municipal de Música. Ho fa bé, això del ritme de Coppola? Sí, ho fem bé. Molt Això, bé. si la ràdio és Sí, home, ritme, sí. ja una miqueta. Mira, aquí ens acompanya avui una molt bona representació de l'Escola Municipal de Grau Mitjà de la capital del Bages, que ens faran una peça que ara no la dic. Mira, la veu de la Berta Sala. Bravo! Que és aquesta xicota tan maca, melena rosa, simpatiquíssima. Els teclats, en Xavier Ricarte. Hola! A punt, Berta, també? Sí, estàs a punt? Sí? Berta, a punt? El contrabaix. Li passa mig pam, de la Núria Casas. Gràcies. I a la trompeta, l'Arnau Morell. Què tal, Arnau? Hola, bon dia. Bon dia i moltes gràcies per ser aquí avui amb nosaltres. Ja ho veu, senyor director, estem tan ben acompanyats. Sembla que tornarem demà. Fantàstic. Tornarem. Ja podeu venir com vulgueu, Molt bé. Llavors, ara us deixem perquè us heu de concentrar, allò que feu vosaltres, i mira, ja ens asseiem i a punt per sentir-vos. Fem atenció i silenci. Més lluny, heu d'anar més lluny dels arbres caiguts que ara us empresonen i quan els haureu guanyat tingueu ben present no aturar-vos. Més lluny, sempre aneu més lluny de l'avui, que ara us encadena i quan sereu deslliurats
caiguts que ara us empresonen i quan els haureu guanyat tingueu ben present no aturar-vos, tingueu ben present no aturar-vos. Molt bé, bravo, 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 bravo. Molt bé, molt bé, molt bé. Senyor director, que ho veu, això? Emocionats. Emocionants, Còpolo, i has vist que s'ha omplert la sala de gom a gom per sentir aquesta cançó? Fins i tot teníem persones sentint la cançó més enllà de les finestres. Sí, mirant per la finestra, de puntetes. Aquesta peça ens la van fer fa pocs dies, la setmana passada al Cursal, també a Manresa, i avui aquí en directe al suplement a Catalunya Ràdio. Fixa't que diu heu d'anar més lluny, Berta, tu dius heu d'anar més lluny. A qui li estàs dient? A tothom? Sí, jo penso que se li diu a tothom que sempre hi ha coses per lluitar i que sempre s'ha d'anar cap on es pugui i més enllà. Ens agafem el repte. Sí, hem d'anar molt més lluny encara amb la defensa dels drets de les persones i hem d'anar més lluny i més endavant amb més serveis i de qualitat, tot i que estem molt contents. Vam disfrutar molt de la teva cançó l'altre dia, ens vam emocionar i avui ens ha tornat a agradar moltíssim. Felicitats. Molt bé. Es va fundar aquest conservatori fa molts anys, l'any 32, això fa molt de temps, i des de la temporada aquesta del 2010-2011 n'és el director en Francesc Guillén, diríem? Sí, molt bé. I també explicar, Còpolo, que els músics que avui ens acompanyen s'han format professionalment per tocar un instrument de música clàssica, però també fan introducció al jazz, i això doncs, els hi permet interpretar d'altres estils, com per exemple la cançó que hem sentit ara. Molt bé, cada vegada tenen més alumnes, n'hi ha 750, no? Pot ser? Sí? Sí, Quasi bé, sí. I pel curs vinent 800, i en fi, que van pujant, van a l'ESMUC... I cada cop més. Cada cop més i més, Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. 1:02 d'una pausa molt breu, som al suplement. Avui celebrem els primers 50 anys d'en Pans. Fem el suplement amb Sílvia Còpolo des de Santpedor. Compromesos amb totes les persones.